A vegades hi ha polèmiques d'aquestes que es diu quin anime és més potent a Catalunya, si el Conan, One Piece, Bola de Drac... És igual, això. És un tema del moment en què va passar. No es repetirà, tampoc. Que ho intentem, que aquest moment concret és un moment molt concret de la nostra història, crec. Crunchyroll està canviant els hàbits lingüístics. Pel·lícules que s'han estrenat en català, que també s'han estrenat en versió original i que han tingut molts més espectadors en versió original en japonès que en català. El paper de les institucions ha de ser això. Negociar, acompanyar, assessorar, però jo crec que mai han de pressionar. Qui ha de pressionar és el públic. Diem institucions, però és Generalitat de Catalunya, perquè les altres, la Generalitat Valenciana, el govern balear i el govern espanyol no fan res. Si demanem molt però després no responem a taquilla, les empreses diran aquests parlen molt però no fan res. Què està passant amb One Piece? Què passa? Estem molt encallats, no?, amb això. No tinc ni idea de què passa amb One Piece i no sent irònic. I estic molt tranquil. Sí. El racó del manga, un podcast de manga i cultura japonesa en català. Bona tarda, què tal, com esteu? Benvinguts a un nou Parlem-ne, aquesta secció que fem cada 15 dies aquí al racó del manga. Avui amb més temes d'anime, com no, en aquest podcast, no sé què us esperàveu, si no és alguna cosa d'anime. I avui m'acompanyen dues persones amb qui sempre és benvingut xerrar, perquè xerren molt bé, són gent molt agradable, que són el Miquel Estrubell, de Doblatge en Català. Què tal, Miquel, com estàs? Molt bé, què tal? Molt bé. I també ens acompanya l'Àlex de la Guia, que és, el coneixereu per ser la persona que està darrere de Des del sofà, que no et veiem gaire normalment, Àlex, sempre et veiem allà tuitejant. Bueno, se'm pot veure igual que... Se'm veu més que el Miquel, de fet. Bastant més. Això és cert, però és que el Miquel el tinc més vist com a va preestrenes i tal, ens anem trobant, no? Què tal? Te veuré fora, suposo, també. Un plaer estar aquí per primera vegada. Doncs que sigui la primera de moltes. Escolteu, avui parlem una mica del paper de l'anime com a impulsor de la llengua catalana, com a normalització lingüística, no? Que és una mica el que crec que tots dos, des dels vostres respectius comptes, sempre heu intentat, no? Vull dir, al final, per qui no dubto moltíssim que algú que estigui escoltant aquest podcast no sàpiga què és Doblatge en Català o Des del sofà, però per si de cas són dos comptes que ens ajuden a saber on podem trobar coses en català a les plataformes, on recuperem doblatges antics que potser no teníem presents. Llavors, crec que estan fent una molt bona feina, vull dir, des d'aquí l'enhorabona per aquesta feina de portar-nos contingut que potser no teníem ni idea que teníem en català, no? I de fer-nos una mica d'informatiu, no? De què podem trobar a plataformes, no? Perquè al final això és el que feu, no? Bàsicament. El de les plataformes, bàsicament ho fa l'Àlex, això és ell. Parla tu, Àlex. Sí. No, a través de la web Des del sofà això es troba el que hi ha en català a les diferents plataformes i també subtitulat al català, i llavors té a la web en forma de base de dades per a que la gent ho pugui trobar fàcilment, estil Just Watch, però només del que hi ha en català, i es van anunciar les novetats a les diferents xarxes socials. I aviat hi haurà una nova versió de la web molt millor. Quan dic aviat, pot ser d'aquí una setmana o pot ser d'aquí 6 mesos. Exclusiva recau del voluntariat, però aviat, confiem que aviat hi haurà nova interfície, més fàcil trobar les coses, més informació, més automàtic tot. No es fem una exclusiva perquè ja ho portem com 6 mesos ho va dient, però... Vas donant pistes, no? Escolteu. Això, és el que té el voluntariat, que penses que seran 3 mesos i es converteixen en 6 o en més mesos, però bueno, aviat hi serà. Ja m'avisarem, ja sabeu el que vaig a veure. Però la feina està allà i és brutal, i vull dir, jo faig molt ús d'aquesta web, vull dir que endavant amb tot, vull dir, és fantàstic, a mi m'ajuda moltíssim. Escolteu, anem amb el tema que ens acompanyarà en aquests 20 minutets que tenim de tertúlia, que és una mica l'impacte del català, de l'anime, sobretot en català, en la formació de nous parlants de la llengua o de parlants de la llengua. Fins a quin punt creieu que la immersió lingüística aquí a Catalunya va ser un factor força clau perquè també els nens consumissin aquest anime en català? Creieu que va ajudar que hi hagués de cop una normalització de la llengua, entre cometes, aquí a Catalunya? Per entendre què va passar, s'ha d'entendre que no hi havia oferta en aquest moment. No hi havia oferta, per tant, en aquell moment jo me'n recordo que dels primers dibuixos que hi havia, doncs hi havia Televisió Espanyola, hi havia alguna cosa a Antena 3, però Antena 3 ja estem parlant del 89, crec. Per tant, que de sobte tinguessis Bola de Drac, que només la podies veure en català. Que Bola de Drac diu a Doctor's Room o diu qualsevol d'aquella època. I la volies veure en català. Per tant,
gent que parlava castellà veia això en català. Això ja n'hem parlat moltes vegades. I el fenomen que es va produir no és comparable a res del que ha vingut després, perquè és que no hi havia oferta, no hi havia res. Per tant, tot el tema de les fotocòpies de Bola de Drac, el tema de moltes coses que ara, a vegades hi ha polèmiques d'aquestes que es diu quin anime és més potent a Catalunya, si el Conan, One Piece, Bola de Drac... És igual, això. És un tema del moment en què va passar. No es repetirà tampoc. Que ho intentem. Aquest moment concret és un moment molt concret de la nostra història, crec. La clau va ser que TV3 es va arriscar, va portar un producte que no havia arribat a l'estat espanyol en cap llengua i van ser pioners amb Doctor Slump, amb Bola de Drac i amb altres animes, i per això l'anime és tan important a casa nostra i per la nostra llengua, perquè si Bola de Drac o Doctor Slump hagués arribat abans en castellà, segurament el Saló del Manga de Barcelona no seria tan potent com és, o seria potent però seria en una altra ciutat, no a Barcelona. I això és en part per això, i per això també va ajudar tant a la normalització lingüística, perquè van ser pioners. I ara és molt difícil ser pioners perquè es competeix amb plataformes, perquè les plataformes comporten alguna cosa. La primera llengua que doblaran serà el castellà i després, si els hi sobra temps, ja ho faran en català, com estan demostrant, i per tant és complicat tornar en aquell moment i tenir una cosa en català que impacti tant com van impactar aquestes sèries al seu moment, perquè era novetat, i ara no seria novetat perquè ja estan en altres llengües i de fet era exclusivitat, no era només novetat, era exclusiu. Si ho volies veure, ho havies veure en català. I no es podia escollir la llengua, era la llengua que era. I això és molt important. Ara amb les plataformes sempre pots dir, vale, doncs en versió original. I en aquell moment també hi havia el del dual, i a vegades feies la broma de sentir-ho en japonès uns segons, per veure com sonava, però és veritat que la gent ho havia de veure en català. Sí. Això ara és molt diferent. Creieu, però, que ara la presència perquè ara, de nou, portem ja diverses seccions d'aquí del Parlem-ne parlant d'això i de com hi ha hagut aquest ressorgiment una mica de l'anime en català, sobretot en aquests últims anys, que tots sabem que han estat força bons, no? I cada cop hem vist una mica de llum un altre cop, no? En aquest sentit. Tot i així, creieu que el doblatge d'anime en català ara mateix és testimonial o que realment és significatiu com potser ho va ser en el seu moment? Com ho va ser en el seu moment, segur que no. És impossible. I ara és això que estàvem dient. Està competint amb moltes coses. Crunchyroll és el que se m'acut, i Crunchyroll està canviant els hàbits lingüístics dels espectadors d'anime. Perquè de sobte tens pel·lícules que s'han estrenat en català als cinemes, que també s'han estrenat en versió original i que han tingut molts més espectadors en versió original en japonès que en català. Fins i tot d'animes que s'havien doblat al català en el seu moment. Jo crec que One Piece va fer més espectadors en versió original, la de Red, la de Film Red, també per les cançons i tal, Sí, podria ser. Però clar, de sobte està canviant i les noves generacions i tal cada cop consumeixen més versió original en japonès. Això abans era impensable. Sí. He de dir que, com a persona que tots sabeu que soc fan del Conan, una cosa que em fa molt orgullosa és saber que el 95% de la taquilla del Conan no només és a Catalunya, sinó que és amb la versió catalana, cosa que sempre que puc ho dic, perquè crec que és una dada fantàstica. Però el Conan sí que s'ha de dir que té una fidelitat. Resisteix. I és que resisteix, però és que cada any és més o menys el mateix nombre d'espectadors clavat. Sí. Són uns 10.000 que cada any hi van. Després hi ha Bola de Drac, que llavors ja ens en anem a 50.000. Sí, Però bueno, no cada clar, no, perquè també és... Però Bola de Drac no tenim cada any. Hi ha Conan cada any i tens 10.000 espectadors o 9.000 assegurats. Sí, és que és fort, I és fantàstic, això. Sí, perquè és això, Bola de Drac no estrena cada any. Evidentment, quan estrena, al final és el fenomen que és, abarca molta més, o sigui, abarca moltes més edats també, llavors això també ajuda que hi hagi més espectadors, evidentment. Però bueno, que són sèries que realment aquí han suposat un abans i un després, i crec que això és important. Creieu, però, que aquestes campanyes que hi ha hagut últimament, una mica de pressió popular, escolta, volem Haikyuu en català, volem no sé què, ajuden també a que puguem tenir més material en català del que potser haguéssim tingut si no hi hagués hagut aquestes pressions populars? Sí, evidentment. Vull dir, Haikyuu no s'hagués doblat si no hagués sigut pel boom que va passar aquell dia a Twitter. Això de sí. Altres com Bola de Drac, jo crec que no feia falta fer la campanya perquè Crunchyroll ho tenia molt clar que si no era en català aquí s'haguessin fotut molt fort, no només en taquilla, sinó
a les xarxes, però Haikyuu no s'hagués doblat sense aquesta pressió, i la que van doblar després de My Hero Academia tampoc s'hagués doblat si no hagués passat el que va passar amb Haikyuu. I és molt important la pressió, és molt important. Per molt que la institució estigui, si no hi ha públic, no, al Sí. final les empreses passen. I al revés també, Aquí, diguéssim, aquí puc parlar d'això perquè, cony, vull dir, a part de doblatge en català, doncs vaig estar 2 anys allà al Departament de Cultura i portava tot el tema aquest de les plataformes i de cinema també, amb temes d'aquests. I amb el tema de Crunchyroll hi teníem una relació, però no molt... No, bé, havíem tingut algun contacte. Quan arriba la campanya aquesta de Haikyuu, diguéssim, des del Departament de Cultura, aprofitem que hi ha allò a les xarxes, diem, ostres, hi ha això, us ho enviem perquè ho sapigueu. Que sapigueu que teniu a la vostra disposició les subvencions per fer això. Ells no sabien que hi havia aquestes subvencions disponibles. Jo els hi vaig fer un text explicant-los tota la història del Super 3 i de l'anime en català i tot plegat. I la resposta, jo pensava que seria una resposta tipus vale, ya te llamaremos. Sí, muy bien, listo. I va ser una resposta que dic, ui, molt que hi havia molt d'interès, i ho parlarem i tal, i la resposta és que després la van doblar i en molt poc temps. El que no sé si pensaven que els hi funcionaria tan bé com Haikyuu tot. O sigui, Haikyuu s'ha d'entendre per què va funcionar millor que altres coses, que My Hero Academia. Que és que hi havia una sèrie en aquell moment que s'estava emetent pel Super 3. No sé si és factura, però en tot cas, al final és aprofitar una campanya que s'estava fent perquè la Generalitat envia el mail a qui toca. Clar, i per aquí anava també el següent tema que m'agradaria tocar així també breument, perquè ja sabeu que tenim poca estona, per desgràcia, però o sigui, aquest tipus d'institucions, tipus la Generalitat, la CCMA, que també, evidentment, són grans institucions que al final han d'ajudar en tot això. Clar, jo t'anava a preguntar quin paper hi han de jugar, però tu, per exemple, ens acabes d'explicar un paper claríssim que tu vas jugar en aquest fet en concret, no?, de Haikyuu, de dir, escolta, tenim això, anem a nosaltres com a institució, com a Generalitat, com a cultura, tal, anem a fer un correu explicant aquesta situació, escolta, està passant això, voleu fer alguna cosa amb això, i jo us dono facilitats, us explico, us ajudo, no? Vull dir que també crec que el paper de les institucions també pot ser aquest, no? D'acompanyar aquestes productores que potser no tenen ni idea de la moguda que és l'anime aquí a Catalunya, ajudar-les i encaminar-les una mica també a que s'animin, no?, a fer-ho en català. Sí, perquè al final tens empreses com Select Vision o Alpha Pictures que tenen la seu a Barcelona i que per tant estan molt sensibilitzades i saben perfectament com funciona, però després tens Crunchyroll, que la seu està a França, o estava a París almenys en el moment que vam... o França, no sé, no me'n recordo. I llavors ells no tenen per què saber que hi ha a la seva disposició aquestes subvencions. I al final és dir, és explicar una cosa, no és pressionar ni fer res, és simplement dir, ei, hi ha a la vostra disposició això, si creieu que us pot anar bé, aquí ho teniu. I a més, heu de pensar també que si després, més endavant, volen vendre aquests productes al Super 3, si ja venen doblats, potser el Super 3 pagarà un palet més perquè ja no caldrà que ho doblin ells. Clar. Per tant, a vegades també hi ha estratègies comercials per part de les distribuïdores. Això no ho saps mai, t'ho dic. El paper de les institucions ha de ser això, negociar, acompanyar, assessorar, però jo crec que mai han de pressionar. Qui ha de pressionar és el públic. I ha d'anar de la mà la negociació i l'acompanyament de la Generalitat. I diem institucions, però és Generalitat de Catalunya, perquè les altres, la Generalitat Valenciana, el govern balear i el govern espanyol no fan res. És negociar, és assessorar i és acompanyar, i el públic pressionar, i anar aquestes dues línies de la mà i intentar que cap de les dues perdi. Abans i sobretot després. O sigui, és molt important perquè això a vegades ens n'oblidem. Sí, clar. Ha de fer tuit i després ha d'anar a comprar el bitllet. Ha fet tuits, però després han d'anar-hi. I jo crec que amb aquest, per exemple, va passar. Si van anar i es van muntar estrenes per part dels fans i això va ser fantàstic. I va haver unes imatges del cine a rebentar, brutals. Sí. Això és molt important. Això és molt important, anar-hi, realment. No només reivindicar-ho, reclamar-ho, sinó després que hi hagi el consum i que es vegi de veritat. Si demanem molt, però després no responem a taquilla,
Les empreses diran, aquests parlen molt però no fan res. Sí. Per sort o per desgràcia, crec que ho tenim força implementat, això, en l'imaginari col·lectiu, diguem, de fans d'anime en català, que si reclamem, després ho hem de retornar, perquè si no ens seguiran fent les coses que volem, no? Vull dir que al final, jo crec que això, per exemple, de nou torno al meu tema, però quan va tornar el Conan i van tornar a fer les pel·lis al cinema, que això va ser fa 4 anys, que no fa més, perquè 4 o 5 anys, la penya hi va anar en massa. No? Vull dir que realment jo he vist, jo les he presentat, aquestes estrenes, i és impressionant veure 3 sales seguides al dia de l'estrena plenes. Mira, també s'ha de dir que Però què és això? l'anime passa un fenomen molt interessant, que és que omplen el cap de setmana, el primer cap de setmana o el dia de l'estrena, i està tot ple. La setmana següent, ni Déu. Perquè ja les hem vist totes, perquè no són No ho sé, el segon i tercer cap de setmana hi ha gent que repeteix, gent que les veu de primera vegada. Bueno, però és Hi que ha casos i casos, però... Vull dir, Mm. per exemple, en Haikyuu, que ho parlàvem abans, Jo fins la tercera o setmana després de l'estrena, tercera o quarta, no ho recordo, no he pogut anar al cine, però programa en català. I la sala estava pràcticament plena. I hi havia gent que jo crec que era la primera que la veia, hi havia molta canalla que havia vist la sèrie al Super 3 i acompanyant amb els pares. Pares, no vaig veure pràcticament mares, quasi tot eren pares, i això em va sorprendre bastant, la veritat. I estava bastant plena. I, de fet, vaig anar a la mateixa sala que vaig anar a veure l'última de Bola de Drac, i crec que hi havia més gent amb Haikyuu que amb Bola de Drac. Bueno, és que Haikyuu, Era un públic ben, perquè a Haikyuu era un públic més familiar, a Bola de Drac... res a veure. Sí, el públic és molt diferent. les comes, la Àlex, operació estava més plena. les dades no enganyen. Va haver com 3 o 4 vegades més. No, sí, ja ho sé, en general, sí. Jo estic dient quan vaig anar jo. I que damunt va ser la mateixa sala. I l'horari no ho recordo, però quan vaig anar jo hi havia més gent a Haikyuu que a Bola de Drac, tot i que sé que va anar molta més gent a veure Bola de Drac que Haikyuu. Sí, bueno, clar, els fenòmens al final són diferents, però sí que és veritat que Haikyuu, de cop, sense esperar-se gaire, jo crec que ni la tele ni res, de cop va ser com de, tots els nens ho estan veient, els nens estan apuntant a bola, i va ser com tot un fenomen, Sí. perquè també Haikyuu ajuda, vull dir, és una sèrie que ajuda molt a que els nens s'hi enganxin, és una sèrie molt cookie, és una sèrie molt guai de veure, no? Jo sóc la primera que sóc superfan, vull dir que no... I, evidentment, vaig anar a veure la pel·lícula al cinema. Però després hi ha una cosa interessant també, Adriana, ara que estàvem comentant això de l'èxit de... Doraemon i Shinchan, per exemple. O sigui, una cosa que a mi em va sorprendre molt és que, d'entrada, que va sorprendre l'actitud de Look International, que van fer directe dient que no tenia sentit doblar Doraemon perquè no s'estava emetent Doraemon en català en aquest moment. I poc després, diguéssim, es va anunciar que sí que la farien, perquè també hi va haver bastanta resposta d'internet, no sé si això hi va influir o no en tinc ni idea, però després quan es va estrenar Doraemon, la majoria de sales la van projectar en català. No sé si perquè els cines no sabien la dinàmica actual de Doraemon, però es va projectar majoritàriament en català i la majoria de gent la va veure en català. I amb Shinchan Bueno, clar. no sé si el públic d'aquestes pel·lícules era també molt de nostàlgia de... I també, clar, evidentment, aquí també ho va empatar. Crec que aquest canvi va ser més per Alpha Pictures, que les distribueix... O sigui, la distribució de Shinchan i Doraemon ara és conjunta, les pel·lis de Luke i Alpha. Jo crec que va ser més per la part d'Alpha que seguia calculant, que no un canvi de xip de Luke baixant la Verge Maria del cel. No, però s'havien estrenat... O sigui, s'havia estrenat l'última de Shinchan, crec que també era d'Alpha, pot ser? L'anterior de Shinchan? Sí, des de tot més Actinet, Alpha, i no estaven en català, però l'última sí. Escolteu, hauríem d'anar acabant, per desgràcia, perquè evidentment passa molt ràpid el temps. No m'agradaria, però acabar aquesta secció, aquesta xerrada que hem tingut avui, sense parlar d'un tema que sabeu que està en auge i que estem una mica en pleno ojo de l'huracán, que és el tema One Piece. Què està passant amb One Piece? Què passa? Estem molt encallats, no?, amb això. No tinc ni idea de què passa amb One Piece, i no estic sent irònic. I estic molt tranquil. Sí. No saber què passa realment t'allarga la vida, jo crec. Sí. O sigui, Bueno, No tinc idea, diria que One Piece m'agrada i estic esperant nous capítols, però no estic seguint res del que passa. doncs hi ha molts capítols que estan a l'espera de saber qui els dobla i com es doblen, no? Bàsicament, Miquel, és això?
Aviam, el que se sap, que ja s'ha fet públic perquè ho ha dit el Marzan i tal, és que hi ha més de 200 capítols, perquè ja això ja ho han dit, i que bàsicament la idea era encolomar-li, diguéssim, a Sonygraph. Encolomar-li. Per què? Perquè Sonygraph ja havia fet altres els anteriors i, per tant, el qui més sentit tenia en l'altre era Sonygraph. El que passa és que si t'arriben 200 capítols d'una sèrie com One Piece, que és molt cara de fer, és que els números no surten. O sigui, tu necessites, com a estudi que es presenta a les homologacions, anar compensant pel·lícules que parlen poc, amb pocs personatges, que saps que d'allà doncs, podràs tenir més benefici, més marge de benefici, i combinar-ho amb aquestes sèries més complicades, i One Piece seria, diguéssim, la més complicada que pots tenir. Cap estudi, com que Sonygraph va dir que no la podia fer perquè no sortien els números, resulta que TV3 va dir fem com una homologació a part, diguéssim, li demanem a tots els estudis si la volen fer. I cap estudi la vol fer perquè no surten els números. Llavors, el que diuen que potser passarà és que això s'externalitzarà, que ho farà una empresa que no està homologada. Avui hem pogut sentir el racó del manga, diguéssim, que podria ser Babel, que és un estudi petit de doblatge, i jo personalment tinc els meus dubtes que un sol estudi pugui doblar tots aquests capítols amb el temps que necessita TV3 perquè no se li exhaureixi la llicència. Jo personalment el que hagués fet és trossejar la sèrie. Ja sé que sona fatal això, però l'hagués dividit per sagues i hagués posat un coordinador, no de TV3, un coordinador específic Per One Piece. per One Piece que coordinés tot el tema del vocabulari i dels actors que ho havien de fer. Sí, Sí, no penso que amb el Conan, de fet, això que dius. I jo pensava que ho farien. I potser estripreu perquè així tenien... No, però el Conan no arriba. El Conan no arriba en 200 capítols de cop. Per això, que jo pensava que farien com amb el Conan, que fan per sagues o per temporades i van fent. Però no sé si han comprat així 200 de cop perquè ja han pillat una oferta o jo què sé. Però, clar, 200 capítols de cop és complicat. I sobretot, cal tenir molt en compte el tipus de sèrie que és. És a dir, el Conan és una sèrie que, ho parlàvem just abans de començar, perquè estàvem comentant el tema, és una sèrie que amb 20-25 veus més o menys habituals, que són els personatges, i 20-25 estic referint a tots els personatges que tenen una mica nom i història a la sèrie, però que més o menys amb unes quantes veus, que són les de sempre, va estirant, però tot l'altre són personatges ultra, mega, hiper, no secundaris, terciaris, que són personatges que surten en un capítol, maten algú, però que aquestes veus es poden anar reciclant evidentíssimament. I una altra cosa és One Piece, que és una sèrie molt coral, estem parlant de 200 capítols que abarquen, crec que m'ho han dit abans, 3 sagues senceres, amb tots els personatges que són 3 sagues de One Piece, que els que heu vist una mica d'aquesta sèrie sabeu la que es lia en cada saga, no? Per tant, és una sèrie molt complicada de doblar, molt complicada de seguir les veus de tal com funciona. Per tant, jo crec que hi ha una empastifada aquí que no saben com sortir-ne, bàsicament. Per això era més lògic comprar-la trossejada. A poc, clar. Però diguéssim, un cop ja la tens comprada, i que el temps va passant perquè la llicència es deu anar exhaurint, o sigui, ara ja deuen estar pagant la llicència, o sigui que deuen estar... No sé com funciona, no sé, però el temps va corrent en contra i, per tant, són menys dies que tu podràs amortitzar aquesta sèrie. Si tu tens 3 estudis doblant-la en paral·lel, amb 3 sagues o 4 o les que siguin, hosti, les tindràs més o menys acabades de doblar al mateix moment. No sé si posaria tots els ous al mateix cistell amb un estudi petit. Sí. Crec que és molt arriscat, però bueno, no sé, però és que m'agrada. Bé, veurem a veure què passa en els següents dies, a les següents setmanes, a veure com es desencalla tot això, i ja està, és que no podem fer una altra cosa. Però bé, nois, moltes gràcies per estar aquí, una xerrada molt interessant. Àlex, quan vulguis, estàs convidadíssima a tornar, no? Esperem que no sigui l'última vegada. Si no t'hem espantat, pots tornar quan vols. No, com ho digueu. I ja està, gràcies a Miquel, gràcies a Àlex per estar aquí. Un plaer, com sempre. I res, aquí al racó del manga us deixem amb la Dora Xarxa.